Quin últim misteri contemplem la crucifixió i mort de nostre Senyor Jesucrist a la creu. Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne, faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. Déu vos salve Maria, plena sou de gràcia, el Senyor és amb vos. Benita sou vos entre totes les dones i benit és el fruit del vostre sant ventre.